El curs escolar s'ha reprès aquest dilluns amb l'inici del segon trimestre a les escoles i instituts després de 3 setmanes d'aturada. Les vacances de Nadal començaven el passat 22 de desembre i s'han allargat fins aquest dilluns. La tornada a l'escola estava prevista pel divendres dia 8, com és habitual, però els departaments d'Educació i Salut van acordar endarrerir l'inici per minimitzar els riscos de contagi de Covid-19. A Banyoles, aquesta tornada a l'escola ha estat acompanyada de l'edició d'una infografia per prevenir els contagis de Covid-19. El Servei d'Educació de l'Ajuntament de Banyoles ha editat aquest document que s'ha difós a través de les xarxes socials. La informació s'ha traduït a les principals llengües maternes de la comunitat educativa de Banyoles, com són el català, el castellà, el xinès i l'àrab. En aquestes infografies es recorda a les famílies que si alguna de les persones del domicili familiar té símptomes com febre, dificultat per respirar, tos, pèrdua de gust i olfacte, vòmits o diarrea, està esperant els resultats d'una prova PCR o és positiva de Covid-19, els fills o filles s'han de quedar a casa i avisar al centre educatiu, així com també trucar al CAP o a la clínica Salus en cas que s'hagi de fer alguna prova.